No cal marxar lluny de casa per veure ocells. En menys d'un minut veureu 7 ocells comuns que poden observar-se amb facilitat des de la finestra, saltant entre teules. Comencem amb la cuereta blanca. Aquí la podem veure menjant-se un petit insecte. Però si parlem de l'ocell més comú a les teulades, aquest és el pardal. Per això també se l'anomena teuladí a molts indrets de parla catalana. El colom roquer i la tórtora turca són els dos colúmbids més habituals als terrats. Per diferenciar-los, fixeu-vos en el color més sorrenc i el collar negre de darrere el coll de la tórtora. Un altre ocell que també veurem amb facilitat és la garsa, la més llesta, la més intel·ligent i, per mi, una de les més boniques. En aquest recull no hi pot faltar la cotxa fumada, fàcil d'identificar si ens fixem en les seves característiques reverències. I acabarem amb l'estornell, que acostuma a fer el niu precisament sota les teules i també és un gran imitador de sons. Si escolteu amb atenció, ben segur que endevinareu l'animal que està interpretant.